L'hepatitis viral és una malaltia infecciosa que pot passar desapercebuda a la majoria de la gent. La major part dels afectats no experimenta símptomes durant la infecció aguda. Algunes persones, però, presenten un quadre agut amb símptomes diversos, com coloració groguenca de la pell i ulls, orina fosca i fatiga extrema. L'hepatitis pot arribar a ser crònica i donar complicacions greus. Si no s'actua a temps, pot ser mortal. Et toca. Et toca. Et toca. Endevina qui li toca. Uf. Actua, no te la juguis. Ara et toca a tu. Ves al centre de salut i fes-te la prova de l'hepatitis. Protegeix la teva salut i la dels altres. Recorda que es pot vacunar, tractar i curar. No juguis amb la vida. Prevén l'hepatitis viral. No t'espantis. Fes-te la prova. Actua!